La Unió denuncia que els protocols d'exportació de cítrics a països tercers són durs i cars, mentre els tràmits administratius que tenen que complir països tercers per a vindre a la Unió Europea, el cost és zero. En aquests moments, exportar cítrics espanyols a països com pugui ser Estats Units, Xina, Japó o Austràlia, ens està costant una mitja de 9 cèntims per quilo. Això suma una quantitat anual de més de 5 milions d'euros en costs administratius. Per aquests motius, evidentment, tenim concentrada la nostra exportació de cítrics al mercat europeu, ja que en aquest cost i en aquesta duresa de protocols ens resulta molt complicat poder establir i augmentar els nous mercats que ens obrin a través de la Comissió Europea. Des de la Unió assenyalem que estem produint baix les normes més estrictes a nivell mundial que són les europees, en matèria fitosanitària, en matèria ambiental, i estem complint totes les normes laborals. Per tant, no entenem com tercers països ens imposen protocols tan severos i tan rigorosos i la pròpia Comissió Europea no està demanant el mateix nivell d'exigència a països tercers en temes administratius quan tenen que vindre al bloc europeu. En aquests moments, per exportar cítrics d'un país tercer al bloc europeu, aquest país tercer negocia directament en Brussel·les. Sin embargo, per a nosaltres poder exportar cítrics a aquests països tercers, és el país membre el que negocia. Hem vist clarament en les dades publicades que no estem sent capaços de créixer o creixent molt lentament en aquests nous mercats perquè aquests països ens imposen protocols molt severos i molt durs. Exigim al Ministeri que facin millor els seus deures i negocien protocols que siguin viables per a consolidar aquests nous mercats.